després hem tingut l'oportunitat que la reina conegui de primera mà com se fa aquestes peces, unes peces artesanals. La família pues, ens ha acompanyat i s'ha explicat també de primera mà. I sobretot donar a conèixer la nostra, donar a conèixer els productes, l'artesania, què és el que tenen les illes i que podem exportar. I que a vegades nosaltres mateixos no som conscients de tot el bo, el que tenim com a valor afegit i tot el que és admirat fora de les illes. I en aquest cas jo crec que és un privilegi per la Fiori i per les Illes Balears que la reina hagi volgut veure i viure de primera mà com s'ha fet aquests articles, aquests productes que són artesanals i que són també part de la nostra illa, de la nostra cultura i la nostra manera de ser. Gracias.